Hola a tots, famílies, espero que estigueu bé. Bé, dir-vos que ha estat un plaer ser l'entrenador dels vostres fills aquesta temporada i poder veure el creixement que han tingut ells, no només futbolísticament, sinó també com a persones. I bé, en aquestes sessions que hem anat realitzant al pavelló, no només es fomentava que els nens fessin esport, sinó que també s'ho passessin bé en aquestes sessions aprenent de futbol sala. Bé, el que podreu veure en els vídeos que veureu a continuació seran dues sessions on els nens podran seguir practicant futbol sala a casa o, si no, al jardí. En aquest primer vídeo estructurarem de tres maneres. Primer trobarem l'escalfament, després trobarem uns exercicis de diferents maneres on podran seguir practicant el domini i el control de la pilota i, per últim, hi hauran tres zigzags diferents. Bé, primer de tot el que farem és ens col·locarem en un extrem i començarem a fer moviment articular. Primer farem amb els braços cap endavant i després enrere. Després creuarem amunt i avall i de costat. Un cop fet això, passarem a calentar cames. Primer començarem de costat, cap a una banda, i després cap a l'altra. Aixecant els genolls. I després els talons. El primer exercici que farem serà el següent. Amb una pilota haurem d'anar passant-nos de cama a cama. Aquest exercici el farem uns 10-15 segons i el repetirem 10 vegades. Cada un al seu ritme, poc a poc, o si podem anar més ràpid, el farem més ràpid. El segon exercici serà el següent. Utilitzant una sabata, o per exemple podem utilitzar un rotllo de paper de vàter, ens col·locarem davant i primer ho farem amb una cama. Haurem de trepitjar la pilota i passar-la per un costat. La trepitgem enrere, la portem al costat i la passem per l'altre costat. I així, durant 10-15 segons, ho hem de fer 5 vegades. A l'acabar, ho fem amb l'altra cama. Cada un al seu ritme, sí? Cap a un costat, enrere i cap a l'altre. Uns 10-15 segons, 5 repeticions. En el segon exercici utilitzarem un material igual que l'anterior, ja pot ser una sabata o pot ser un rotllo de paper de vàter, i el que haurem de fer és, trepitjant sempre la pilota, haurem de donar voltes a la sabata, però sempre mirant endavant. Ara trepitgem enrere i trepitgem cap al costat. Cap endavant, cap al costat, enrere i cap al costat. Així ho haurem de fer entre uns 15 segons, 5 vegades amb una cama. Quan acabem amb una cama, ho farem amb l'altra i farem el mateix. Endavant, cap al costat, enrere i cap al costat. Així, 15 segons, unes 5 vegades. En el segon exercici refrescarem tot allò que vam estar fent a les sessions del poliesportiu. El que haurem de fer, jo en aquest cas ho faré davant de la paret, però ho podeu fer amb la mare o amb el pare, ens col·locarem a una distància de 3-4 passes de distància i el que haurem de fer és fer passades. Recordeu, fèiem la passada amb l'interior del peu i trepitjàvem la pilota amb la sola. Així haurem d'estar uns 2-3 minuts. Quan acabem, fem dues passades enrere i agafem més distància i fem el mateix. Passada amb l'interior i trepitgem la pilota. Passada amb l'interior i trepitgem la pilota. Per l'últim, l'últim exercici que farem serà tres zigzags diferents. El que necessitarem serà
Entre 7 i 8 elements, jo utilitzaré rotllos de paper de vàter i dues sabates, i el que haurem de fer és anar i tornar dos vegades, un total de 4, i els elements els separarem a una passa més o menys de distància. Amb la pilota haurem d'anar i tornar, només tocant-la amb una cama, d'un costat i cap a l'altre. El següent zigzag que farem serà el mateix funcionament, però aquest cop ho farem amb la cama menys hàbil. I haurem de fer 4 vegades, 2 vegades anar i tornar. Farem amb una cama, només tocant amb totes les parts de la cama, totes les parts del peu. Cada una al seu ritme i sense fallar. Per últim, realitzarem el circuit, aquesta vegada 3 vegades anar i tornar, en total 6, i ho farem tocant la pilota amb les dues cames. Cap a un costat la tocarem amb una cama i cap a l'altre la tocarem amb l'altre. Important, cada una al seu ritme,